Xbox. Podeu passar ja, passeu que si no... Hem passat més cap allà. Tota la paret lateral estava plena d'Xbox. Una pintura aquesta era molt important, en fi. I això era tal com era el retaule, doncs aquí era així. Però el santuari, quan el feien per primera vegada, no es van xorrar el sostre, no sé què. Sí, va haver un problema amb el sostre. Aquesta és la llàntia que la reina Victòria, una vegada que va venir a Sabadell, se li va dir que aquí també es venerava Victòria, la Santa Victòria, i es va voler regalar una llàntia. Va desaparèixer. Ah, sí? I aquí és la font de baix, és aquesta d'aquí. Abans... I com és que ara no raja, perdó? Sí. Ara no raja? Sí? A vegades diuen que no. Té que faci molt temps